Diuen que el Josep Maria Ribelles és un renovador de la música tradicional catalana. El que és cert és que ho fa amb un instrument al que estem poc habituats, amb l'arpa, i des d'un punt de vista molt innovador. Som al monestir de Sant Cugat, on hi ha un retaule molt especial. Quan una melodia m'atrapa, no m'atrapa tant com ella mateixa, per si mateixa, sinó per lo que jo veig que pot ser allò. A banda que tingui el seu pes històric o tradicional, o sigui interessant per lo que sigui, per mi és més interessant quan la sento i penso què faré jo amb això, no? És a dir, aquesta melodia com li donaré forma? Això sí que m'és molt atractiu. Buscava quelcom que no fos massa antic. Situar l'arpa en un moment contemporani com estem, és a dir, no m'agrada el so antic. I les cordes metàl·liques em permetien treballar amb un baix elèctric o una dolçaina. Té un so molt atemporal, molt maco. M'agrada. Bueno, la característica principal és la forma, que és molt semblant a les arpes que estan representades als retaules, malgrat que l'encordat és de cordes metàl·liques, que això era més típic del barroc, sobretot a Catalunya. Hi havia un autor que es deia Pau Minguet, que va escriure sobre les arpes de cordes metàl·liques del barroc. I, bueno, hi ha algunes coses de tecnologia més del segle XX. El monestir de Sant Cugat es troba al retaule de Tots els Sants, una obra gòtica del mestre Pere Serra, on hi ha un àngel amb l'arpa original. És una arpa medieval, una arpa romànica, veus? Molt petita. Està inspirada en el Pórtico de la Glòria de Santiago. Aquesta, que és una arpa gòtica, és el model que diuen gòtic francès, amb punxa. També es feia a Alemanya, aquesta arpa gòtica. Aquesta l'he vist en algun retaule, no? Bueno, el més famós és el del Bosco, no? Aquesta és una arpa bretona, de la Bretanya. És la primera arpa que vaig comprar. Vaig comprar a la Bretanya, a Kemper. Això seria l'arpa moderna, contemporània, de pedals, la que fem servir a les orquestres i a la música clàssica. I la diferència que té amb totes les arpes que hem vist ara és que aquelles eren diatòniques. Exacte. I aquesta és cromàtica. Sí, és mitjançant els pedals canviem l'afinació. Veus, per exemple, si toco un la, vaig canviant. A més d'aquestes arpes acústiques, també n'hi ha d'amplificades, com aquesta arpa celta, fabricada a Itàlia. En Marc provarà de tocar-la una mica. Abans, però, cal afinar-la. Aquest és un instrument molt susceptible als canvis de temperatura i humitat, i per això cal afinar-lo sovint. Explica'm, primer de tot, abans de posar-nos a tocar l'arpa, quina és la postura que he d'adoptar, que no ho sé, això. Sí, assegut. Així assegut? L'arpa a la dreta. A la teva dreta. Cap a mi? Així? Recolzada, eh? Sí, està bé. Així recolzada? Sí. I ara com funciona això? Què és el que he de fer? Doncs mira, toca, per exemple, sol, mi. No. Sol, mi. Molt bé. Em trauràs la feina. Això m'ha quedat dia, ja. Molt bé. Jo, clar, tinc formació de guitarrista i crec que no he tocat bé l'arpa perquè he fet servir les ungles. En realitat no es fan servir les ungles, no?, quan toques l'arpa. No, bueno, a l'escola meva, vull dir, a la que jo pertanyo, que és l'escola francesa o catalana, no. Però hi ha tradicions que toquen amb les ungles, com a Sud-amèrica o a les Hèbrides, també.
bonic també treballar a nivell acústic, a nivell de so natural, i llavors sí, has de vigilar molt els sons i les dinàmiques d'aquests sons perquè no tapen, perquè quan tu toques el que vols és tocar amb la persona, si no et sents no té cap mena de sentit, no? I llavors, sí, clar, té un... A nivell natural, sense amplificar, té un volum màxim i concret, i llavors tu t'has d'adequar a això. Això és... Has de buscar l'instrument que s'adequi i després tocar en conseqüència, ja està. En Josep Maria Ribelles fa 20 anys que està enamorat de l'arpa. Ha treballat amb Lam de Foc, Marc Aranda i Solatge, Tornez i CC, o Kepa Junquera, entre molts d'altres. Acaba de publicar el seu primer disc en solitari, Ondines ballen. I el Josep Maria doncs, em deia tot el que calia. O sigui que si vibrava massa, no, no vibris tant, vale, vale, més curtet, no tan classicón, vale, vale. I això és molt enriquidor. A Ondines ballen ha fet arranjaments per algunes danses tradicionals catalanes, sobretot del Vallès, que és on viu. N'hi ha ball de cintes, de cascabells, també hi ha del Maresme, d'Osona també. Bueno, bàsicament he buscat el repertori que tenia més a prop i també melòdicament era el més atractiu per mi. És curiós. Eren melodies que m'agraden molt i tenen una trampera determinada que a mi m'agrada. La tradició oral constantment està evolucionant, perquè si no, si s'estanca deja de ser tradició, no? Entonces tiene que evolucionar. Porque si no seria una cosa muerta. És a dir, jo estic tocant un instrument que durant 1000 anys ha estat tocant al Principat. Durant l'època gòtica, durant l'etapa medieval, però fins i tot després, al barroc, hi van haver molts arpistes i molt bons, i fins al segle finals de darreries del XIX que hi havia arpistes que tocaven al carrer a Barcelona, no? Quan ja existia l'arpa de pedals, l'arpa clàssica i el Liceu a principis del segle XX es feien òperes, a dos carrers més enllà hi havia un senyor demanant almoina tocant una arpa diatònica.